Bé, nois, aprofitant aquesta interrupció, per avui ja n'hi ha prou. Demà continuarem amb l'escena final. Anava bé, però de com m'he encallat. Escriure històries d'intriga és més complicat del que la gent es pensa. Estic disposat a buscar-me conillets d'Índies entre la gent que conec. Marxem, és tard i estic molt cansada. Fins demà. Hem quedat a les 4, oi? Sí, a les 4. Adéu, bona nit. Adéu, fins demà. Adéu. Aquesta noia sempre m'ha intrigat. Em sembla que serà un dels personatges de la meva comèdia. Laura, no m'agrada el to que utilitzen els teus amics per parlar amb tu. Crec que els hi dones massa confiança. A partir d'ara has de ser exclusivament per a mi. No m'agrada compartir res amb ningú. Què fots per aquí? Que fas de fantasma del teatre a les nits? No, he anat aquí al despatx del gerent a fer una trucada. Tot plegat és ben estrany. Primer vaig sospitar de l'Òscar. Després d'en Joan, que ja acostuma a gastar bromes pesadetes. Però després de la trobada d'ahir la nit amb Víctor, em penso que és ell. Ja n'estic fins al nas de que em talli sempre el mateix tros. Has d'entrar quan jo acabi la frase. Ho sento, noia. Jo faig el que m'ha dit en Sergi. No, si us heu posat tots d'acord per fotre'm. Calma, Laura. Ningú no s'ha posat d'acord per res. Tu estàs nerviosa per altres raons i ho demostres a l'assaig. Això no pot continuar així. És impossible assajar amb aquestes condicions. I pel que sembla, tu també estàs d'acord amb ells. No sé per què vaig creure que podia confiar en tu.